La Sala Paladius acollia un cop més una prova de fisiculturisme, en aquesta ocasió l'Open de Catalunya. Aquest esdeveniment, clàssic en el calendari d'hivern de la federació, també tenia com a objectiu seleccionar els atletes que representaran Catalunya al pròxim campionat del món que celebrarà a Bordeaux, França, el 25 de novembre. Aquesta vegada la federació ha fet un esforç i portem un equip molt ampli i a l'equip ja no solament per la densitat de número de gent que portem, sinó el punt que tenen la gran majoria de gent. Jo crec que serà un bon campionat. Normalment sempre solem estar al pòdium, jo crec que aquesta vegada també. Tenim a la categoria júnior, la categoria sèniors, que hi ha diverses categories sèniors, menys 65, menys de 70, menys 75, menys de 80, menys de 85, les fèmines musculades. Aquí és una, mirem la muscularitat de la noia, vull dir que tinc una bona massa muscular, la categoria són entre 5, menys de 52, més de 52 i mig. La categoria body figura, busquem això, una figura, tindre un tipus estètic, diguem principalment tindre una estètica corporal i una bona forma física. Cada cop hi ha més dones, últimament el fitness s'ha posat molt de moda i cada any estem veient més dones i la gent últimament es cuida més, la veritat. Vaig participar al Campionat de Catalunya al maig i vaig anar a l'Europeu, vaig quedar primera i ara aquest doncs, m'està donant més seguretat de cara a poder anar al Campionat del Món, que allà hi haurà encara molt més nivell. Bé, des dels 16 anys vaig començar a entrenar i a mesura que vaig anar entrenant em va anar agradant molt, em vaig anar animant, vaig conèixer diferents persones que estaven ficades al món i que havien competit al món del culturisme i bé, m'havien explicat les seves experiències i vaig voler-ho provar. El fisiculturisme et regeix molt el teu dia a dia, has de tenir-ho tot molt cronometrat, pautat, tant els entrenaments, les dietes, sobretot quan tens el nen preparat per competir. I en el meu cas, que estic fent la tesi doctoral a la Universitat de Girona, clar, et permet portar-ho a terme, però quan, clar, has de cenyir-te els teus horaris, has de fer-ho venir bé tot, tant les teves hores d'entrenament com les teves hores a la feina, i és una miqueta complicat també a l'hora de donar seminaris arreu d'Europa. Vinculats amb això també et fa viatjar i també t'has de buscar la vida doncs, entrenant en diferents gimnasos d'Europa, i bé, és difícil, però alhora si ho vius i t'agrada, ho pots fer. Un día miré por Instagram, redes sociales, la categoría de bikini. Empecé a adentrarme, vine a alguna competición para ver cómo era y nada, me gustó mucho y empecé en 2015 y quedé campeona de Europa en 2015. Y nada, competí en 2016 y ahora pues este año me he vuelto a meter un poquito. Durante la época de competición sí que es bastante estricto y sales mucho menos. Tienes que limitarte a comer pues ciertos alimentos, verdura y pollo y a lo mejor un poquito de hidrato, según la etapa que estés. Si estás en definición pues sales menos todavía porque es aún más duro, ¿no? La dieta es mucho más estricta. Els gimnasos estan sent molt més assequibles. Abans el gimnàs era més com un tema de nois, desgraciadament. I actualment les noies han perdut molt més la por, no tenen cap problema en anar al gimnàs, i han entès que fer esport i fer musculació no fa que tinguis l'aspecte d'un home. Vull dir, bàsicament, si us heu fixat en les categories que han sortit de noies, sobretot la categoria body figure, veureu que són noies treballades muscularment amb un aspecte excel·lent, amb un aspecte molt saludable, amb musculació, però sempre amb un percentatge de greix correcte, sense ser gens extrem. I tenint en compte que amb elles li costa molt més fer una preparació a nivell muscular que a nosaltres. És molt més fàcil per un home perdre greix que per una dona, pel nivell d'estrògenos, i al final elles tenen que fer un treball molt fort per arribar a aquest punt de competició que tenen. A nivel personal tú ves que creces físicamente y mentalmente también. Entonces pues esto es como que te engancha y quieres más y más, siempre quieres más. El que el fa especial és el fet doncs, que ets tu contra tu mateix, que aprens a conèixer-te cada vegada més a l'hora d'entrenar, a l'hora de portar a terme el teu cos, cada vegada a l'extrem, no? A l'hora de competir sobretot, perquè una cosa és entrenar i fer dieta i portar-ho bé com a hobby, i l'altra és viure-ho i portar-ho a l'extrem de competir, que bé, és més dur i et serveix per conèixer fins on ets capaç de lluitar i què és el que ets capaç de superar.